I els nous sistemes d'alarma instal·lats en les estacions de bombeig del Saler i el Pere Llonet tractaran d'evitar el robatori de coure en aquestes instal·lacions. Agents de la policia local s'han encarregat de col·locar, durant la jornada d'avui, estos sistemes de protecció i alarma en aquestes instal·lacions de subministrament i depuració d'aigua en els punts més allunyats de la capital de València, amb la finalitat de previndre i evitar els robatoris de coure. Segons l'Ajuntament de València, la despesa de reposició del coure furtat multiplica ni més ni menys que per 20 la despesa del material en si, a causa de les destrosses que es provoquen en sostraure'l i com a conseqüència dels efectes col·laterals. Sí, así un poco, viendo el grosor del... Y lo que tratamos con ello es de que cuando las bombas están bien con o sin energía, cualquier corte en las líneas de alimentación de las mismas sea visto en tiempo real. Y sea visto en tiempo real por la policía local, que pueda actuar y decidir cuáles son los operativos que deba de realizar. La idea y el modus operandi de este tipo de robos muchas veces es que se produce un corte, ven si no aparece o deja aparecer la policía y a partir de ahí ya proceden al robo. Con este sistema lo que vamos a evitar es que en cuanto haya un corte nosotros ya podemos actuar, con lo que es la posible retirada quedaría totalmente neutralizada y es inclusive poder detener a los presuntos autores del robo.